Hola, soc la Clàudia, alumna de tercer d'ESO de l'Institut Joan Puig i Ferrater. El vídeo que veureu a continuació és un treball sobre l'assignatura de publicitat. Veureu un anunci fictici sobre un robot. Espero que us agradi. Recordeu clicar a like i subscriure's al canal. Domobot, el teu assistent perfecte per les tasques domèstiques. Creat amb l'última tecnologia aeroespacial. Domobot fa qualsevol tasca. Domobot, el millor robot domèstic. Obeeix les teves ordres de veu i li pots deixar tasques programades. Amb el software de reconeixement de la llar i l'entorn, es mourà amb agilitat realitzant les tasques a la perfecció. Amb el seu programa d'intel·ligència artificial, és la companyia perfecta per qualsevol membre de la família. Domobot Easy to Use. Desde que tengo Domobot, tengo más tiempo libre para mí. Domobot facilita la vida al 100%. El seu dispositiu de localització per GPS li permetrà fer tasques fora de la llar com anar a comprar o tirar la brossa.